Bon dia, com esteu? Bé, avui explicarem el conte de com encendre un drac apagat, amb la companyia de la lluna. Com encendre un drac apagat. Perfecte. Esteu preparats? Comencem. I dius que no fa flama? Ni una guspira petita? Gens de fum? El teu drac preferit sembla una sargantana? La meva especialitat és encendre dracs apagats. Segurament se li ha encallat la flama. Agafa'l pels peus i sacseja-el ben fort. No res? Estira'l de panxa en l'aire i salta-hi al damunt. Boing, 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 boing. Encara res? Més aviat sembla un problema elèctric. Per provocar una espurna al teu drac necessitaràs el plomall. Ja el tens? Ara fes-li pessigolles. Pessigolles als peus, pessigolles a les aixelles, pessigolles al morrot. S'encén o no? Doncs el problema sembla seriós. Canviarem de mètode. Com qui no vol la cosa, proposa-li al drac una partida de cartes i fes trampa. Fes-ne tanta com puguis, totes les trampes del món. Aviam si així s'emprenya l'animalot. Explota o no? Provem una altra cosa. Prepara-li un pastís i posa-hi tot d'espelmes. El drac les voldrà encendre. No s'hi podrà resistir. Ai, caram! Sí que es pot resistir, sí? No et queda més remei que treure les espelmes i menjar-te tot el pastís. La història es complica. Emporta't el drac a fer un tomb davant els aparadors d'electrodomèstics i fes veure que t'entusiasmen els nous models de cuina. Els fogons que més escalfen. Cuines la flama d'or. El teu drac s'inflamarà tant de gelos si crides: però quina passada de foc que fa aquest forn! Tan bé que ens aniria tenir-lo a casa. Doncs què? El drac reacciona o tant se li dona? Paciència. Fabrica unes flames amb paper de seda vermell i groc i les enganxes al nas. Això és millor que res, oi? Però si el drac es menja les flames de paper de seda i es tira per terra, llavors tenim un problema greu. Amb el cor trencat, penses que el teu drac no es tornarà a encendre mai més. T'hi asseus al costat i li recordes els bons moments que heu compartit. Totes les bestieses que heu fet plegats. I aleshores li dius que l'estimes i li promets que sempre serà el teu drac, encara que estigui apagat, fred o fins i tot glaçat. Per acabar, li fas un petó ben gros al nas. Un petonàs.
Ara sí! Un petó ben gros que et surti del cor, de tota la vida que ha funcionat. I conte comptat, conte acabat. Ara farem una activitat que és dibuixar el drac. Aquest drac tan xulo. Podeu posar pausa a la pantalla. I ara us ensenyaré com ho farem, d'acord? L'haurem de resseguir, ja veureu. Preparats? Doncs bé, amb la pantalla pausada de l'ordinador, del vídeo, agafarem un full i un llapis o un rotulador, i posarem el full sobre la pantalla de tal manera que podrem resseguir el drac. Ara us ho ensenyaré perquè gravar i dibuixar és una mica complicat. Aquí tenim el full, finalment ho decideixo fer amb un llapis i bé, es tracta d'anar resseguint el drac amb paciència, mica en mica. Podem posar una mica de celo aquí als costats perquè no es mogui el full i podeu anar resseguint tot el drac. Doncs bé, aquí està el drac repassat. Ara traurem el full i el posarem a la finestra del revés. Ja està enganxat a la finestra i ara ja podem començar a pintar-lo. Posat del revés, sobretot. Doncs aquí teniu el drac pintat. Ja està acabat i ara ja podem treure el celo, podem despenjar-lo. I ara doncs mireu què passa. Per una banda tenim el drac pintat i per l'altra sense pintar. I aleshores aquí està el joc. Què li hem de fer a aquest drac perquè estigui encès? Li hem de fer un bon petó al morro i es converteix en ple de colors. O també podem fer el joc de la llum, és aixecar el paper mica en mica i ta-txan! Es pinta de cop!